de todo formidable que hemos tenido hasta ahora, vamos a terminar con una mascleta. Porque, bueno, yo he conocido a José Luis hace poco tiempo, es la tercera vez que nos vemos, y la verdad que hay muchas veces donde la sensibilidad hace que muchas veces los pensamientos tienen energías, y muchas veces dificultad a dar una mirada, hemos coincidido, seguimos coincidiendo en muchas cosas, y es para mí una vez más un placer digamos, coordinar este tipo de conferencias y tener en ella a José Luis. Una vez más, es biólogo, es vitivinicultor, pero es mucho más que eso, como todas las demás personas aquí presentes. José Luis, moltes gràcies a vosaltres dos que heu coordinat, però la realitat és que us he dit una cosa, si em permeteu, l'últim pensament que he tingut quan estava sentat i sentia tota una sèrie d'exposicions que sortien del cor de tots, he pensat, collons que bo, és que això és fort. La veritat és que ens han donat tots ells cada una visió general de tan important i a més és que ha eixit de dintre del cor de cada un d'ells i tots tenim en síntesi hem vist com tots confluent en un punt de vista el respecte a la natura, la transmissió, el buscar un altre model econòmic o de vida o de transmissió però algo que són socials, som individus que no han de perdre la nostra individualitat, però al mateix temps el gran tema és aquesta convivència, aquesta suportar, aquest viure bé i aquest que n'hi ha per tots, però ho han de fer molt bé per disfrutar tots de lo que n'hi ha en aquesta natura. I quan parla del paisatge és que ja és el com, és que el veus, i estàs allà. La veritat és una cosa, que a mi m'ha donat un tema perquè jo més o menys he estat buscant que és com es diu això? És economia, és dir, la rentabilitat del minicultisme o del que sigui. Jo no soc economista, jo no puc parlar d'economia. I quan jo he sentit tot això d'aquí m'ha borrat totes les idees que tenia respecte a lo que era què dic jo de l'economia. Jo he pensat, per què no dius tu el mateix que els altres? Per què tu no dius també el que fas i per què ho fas? I per no transmetem una cosa, jo diria, no massa formalista, sinó més bé una expressió, un patir de tota la vida buscant això. És a dir, jo soc de Quatredondeta, nascut a Alcoi, però tota la vida de Quatredondeta. I per tant, jo he viscut el camp fins als 27 o 28 anys que em vaig anar a 27 o 28 anys que em vaig anar a Suïssa com a immigrant a treballar. I als 27 anys, 28 anys o 29 anys vaig començar a estudiar el batxiller elemental de Valls. I he volgut saber perquè en el meu poble no n'hi havia oportunitats en l'any 40, 45 i 50. Estava el mestre d'escola, que jo segur que són, perquè els que són majors, jo tinc 74 anys, i fa anys d'això. Però el que sí que puc resumir en la meva vida, i voldria tocar aquest tema, és que l'home pot fer el que vol d'ell mateix. Això és el més important. Per moltes coses que n'hi hagi, com deia Paco, de dalt a baix, si nosaltres volem, a més m'importa un greu el que diguen de dalt i de baix i tot el més. Som nosaltres qui som els amos de nostra mateixa i de l'entorn on estem. Si nosaltres tenim una agricultura, o millor dit una agricultura minifundista, com tot el Mediterrani és, que no prospera i que s'ha deixat anar, és perquè som responsables nosaltres, no els russos, ni els capitalistes, ni els d'esquerres ni de dreta. No, som nosaltres. No hi ha res més que això. Tota la responsabilitat és nostra. No és de ningú més. No podem buscar excuses. No podem buscar excuses. Som nosaltres qui hem de treballar. I per això jo voldria
tocar sense ànim d'exaltació meva ni de les coses que faig, res d'això, sinó tot el contrari. És dir, sisplau, jo he fet això, tu també ho pots fer. En aquest sentit és el que fas, no? Per tant, aquest tema, i vos cito algunes coses negatives que he viscut en la meva vida des que he sortit del meu poble. Parlo de català i mig valencià, visc allà i soc d'aquí, és igual, el llenguatge mediterrani que hi vaig. Molt bé. Aleshores, he vist coses molt lleges dintre de l'agricultura. He vist empreses molt grans, molt cèntrims, molt diner, que van als pagesos, van als treballadors, i es diuen: che, nosaltres necessitem cira. Planteu cira que jo el pagaré a 100 pessetes al quilo. I el pagès s'ho ha cregut. I ha anat al banc i no tenia diners. I ha demanat un préstec que potser no podia tornar-lo si no li havien pagat això. No li pagaren, no m'ha fet mai. I ja s'ha atrevit perquè dic: el senyor, no dic, ja n'hi ha tants així que ja n'hi ha prou. Tots es coneguem. El tio, el pagès, ha plantat, ha començat a treballar, ha començat a produir, i el primer any li pagaven 100 pessetes al quilo, per això no l'han pagat a 30, perquè l'economia va mal, perquè no puc vendre ja. I després no l'ha pagat a 30, no s'ha pagat a 10. I a 20 pessetes, que són ara els 20 cents, els 30 cents, és el que venia. I aquest senyor, l'únic que ha fet, avorrir-se, perquè no pot pagar de retornar el capital que ha anat al banc, per fer aquella promesa que li dic el senyor tal, perquè clar, és un senyor, no se compta, és un senyor, no és ninguna broma, perquè té uns diners i té un estatus, uau, fantàstic. I això és un senyor. Jo no sé com ho diríem nosaltres quan jo vaig a casa teva i el dic: escolta'm, jo necessito raïm, tu tens això, quanta més tens raïm, que jo el defendré bé i el pagaré 100 pessetes, i quan tu has fet això, llavors el dic: mira, xato, no pot ser. I és mentira, perquè els seus fills no han baixat de preu, i la quantitat de vi que ha venut no ha baixat tampoc de número. I com pot ser això? Encara és un senyor? Oi, senyor. Bé, què passa aquest xicot? Aquest pagès? Doncs es lamenta. I li diu el millor, en casa seva, no massa lluny no massa fora del sud, no el foc, diu, però ell fora no diu res, i tots es callen la boca. Serà uns quants anys, va ser molt bo. Jo us contaré anècdotes negatives, després parlarem d'altres coses. Però uns quants anys, en Vilafranca, ell va fer una manifestació perquè una bodega va dir: mireu, el que a mi em compràveu, a mi em veníeu a aquest preu, no puc pagar-lo perquè les ventes són molt complicades, parlant de 10 anys, no és l'economia d'ara, serà millor. I per tant, només portareu la meitat del producte. Alguna cosa passarà, i dius, la meitat del producte. Clar, quan tu no pots vendre-li a aquest senyor a aquest preu, el preu que ells pagaven, o bé, no hi ha molt, una miqueta, el que no sobra l'han de comprar. Qui són? Els xatarreros. I qui són els xatarreros? Perquè en vez de pagar, com aquest senyor pagava 40 cèntims el quilo fa 10 anys, li pagaven a 10, 15 o 20% o 17%. El segon any, això és real, el segon any van escriure una altra carta dient: mireu, la meitat, perquè no pot ser, perquè això és total. Clar, què va passar en tot això? Doncs que lògicament el que havien fet, com és lliure mercat, havien fet un consorci o una reunió entre els xatarreros i els grans cases, i llavors els xatarreros compraven a 20 pessetes, ells compraven a cada menys, i llavors els cabistes que van això compraven els xatarreros a un baix preu. Ells no baixaven el preu, però la realitat és que era així. Van fer una manifestació i tots els que van dir així en la foto
van rebre una carteta dient vosaltres no pots mai més omplir a la bodega. No sé si el capitalisme del 1900 o del 1800 seria tan fort com això. I són senyors, realment, i tots tranquils. I què passa? Que la realitat és que fa 10, 15 o 20 anys n'hi havia molts pagesos mitgers o que tenien una petita propietat i que això s'ha acabat i queden les grans empreses, treballadors que treballen en aquestes empreses i el terreny o s'ha deixat erm o ells l'han comprat i després fan urbanitzacions. No està. Un cicle de l'economia que no es perd res, algú ho troba. Una altra anècdota molt interessant. En la festa del vi que van començar fa uns quants anys en el Falset, vam invitar, jo no, els organitzadors de la festa van invitar a els presidents de consells reguladors de diversos llocs, 4, 5 o 6, per fer una taula redona i donar un estil, un parlar de tot això. I n'hi havia uno que, bueno, va començar a dir que era l'inici, van muntar tota l'energia i totes aquestes coses que eren petites empreses i van dir mireu, hi ha el senyor Este, president del Consell Regulador, i hi ha també una empresa també important. Mireu, vosaltres esteu fent una cosa maca, tots ells són minifundistes, tenen de 3.000 ampolles, 10.000 ampolles, 15.000 quilos, tots són xicotets empresaris que van començar a jugar i diu, total, bé, el preu és alt, molt bé, però clar, nosaltres és el que fem molts milions, fem tot això, i el pagès no sé què, i el pagès no sé quantos, i el pagès no sé quantos, i pim-pam, i pim-pam. Joder, me se van inflar i a última hora, dic, mos fotrà aquí ja, damunt que l'inviten, per donar-vos una mica de potencial, de coses que a l'inici mos està cascant aquí això, que ells ho fan molt bé i nosaltres no res, som uns desgraciadets de 10.000 quilos, 3.000 quilos. I llavors vaig dir, vaig alçar la mà i dic, puc dir alguna cosa? Però l'únic que passa és que m'agradaria, d'una manera o altra, preguntar jo, però contestar-me jo també. És possible això? Va ser molt bo, jo dic, sí, home, per què no? I dic, la pregunta està en el següent. Què és millor? Un xampany o un cava? Jo vaig posar-hi enmig. I clar, dic, mireu, la resposta jo no donaré, no entraré en el detall que si fa aromes de no sé què, que si fa un gustet, que si té aquesta estructura, que no sé què. No direm això. Em basaré només en els preus. Una botella de xampany normal val el doble que una botella de cava. Normal. Doble. 2 vegades. 3 vegades, 3 vegades. Però no us doneu compte que, o no sabeu vosaltres, jo diria ell, que la xampanya, un quilo de raïm val 15 vegades més que un quilo de raïm aquí, i només allà són 2 vegades més que val una botella de xampany. Jo crec, per deducció, són unes allers, una miqueta així, si jo pago molt car un raïm, exigiré que sigui molt bo, de molta qualitat. I en canvi, quan em paguen molt poc, tindré que fer una porqueria de raïm, perquè és que no tinc altre remei. Per tant, com a conseqüència, si un raïm és molt bo per l'exigència i el que li paga el peu, serà molt bo, i aquest serà una porqueria, no de res. Per tant, un xampany és molt millor. I això hem d'enganyar. Això és molt important, jo crec. Han de ser molt efectius a l'hora de deduir les coses i que no se menja ningú perquè no tenim, ho dic moltes vegades hem de creure en nosaltres mateixos. Clar que hem de creure en nosaltres mateixos, però hem de treballar, hem de fer coses. Com a conseqüència de totes aquestes coses, què està passant? Està deixant abandonar tots els camps i el mercantilisme s'ha perdut.
tot està a la universitat, l'ecosistema mediterrani, que va començar quan el Neolític, i que a partir de llavors això ha anat a menys i va perdent-se, sobretot els últims anys, perquè no és rentable, no és rentable. Per tant, això hem de fer alguna cosa, però hem de fer una cosa efectiva. Aquí s'han donat moltes idees, moltes coses, però hem de fer-ho. I jo us contaré el que jo personalment estic fent, perquè d'aquesta manera també no s'escandalitzeu alguna cosa, perquè quan jo dic alguna cosa, alguns diuen, mare, què estàs fent ahí? Però jo crec que les coses, que potser tens un error, l'altre va millorant i després surten les coses, però l'has de fer, has de moure, has de fer. Per tant, una de les coses per mi més importants de totes, de fa uns anys, és l'evolució, l'estudi experimental. És a dir, anar estudiant realment els llibres, totes les experiències, la comunicació d'altres això, però en aquest estudi has d'experimentar. I això m'ha anat molt bé, perquè d'una manera o altra he creat, en casa meva, no res, no té massa importància, he creat uns llocs d'experiències, de coses que no s'estaven estudiant, i que d'una manera o altra, com jo també al mateix temps soc porto empreses d'assessor, doncs llavors totes les coses que jo veig en altres llocs del món i que jo estic assessorant allà, tots els problemes que jo veig, el que faig és experimentar-los en casa. I això em dona lloc a una extensió grandíssima, una visió molt àmplia, i que tot això després es pot aprofitar de totes les coses. I ara d'una manera o altra, voldria dir-les per damunt, perquè com soc tècnic ha de sortir d'un lloc o altre, doncs m'agradaria explicar-vos una mica què estic fent i què he fet i en vaig en això. I quines són les intencions? D'una manera o altra, això seria la meva ponència respecte a lo que és l'aportació, perquè el minifundisme hi pugui sortir. Perquè, en el fons, el que jo pretenc és sempre que totes les coses que jo faig a una empresa o que sigui, que tinga transcendència, que no es quedi en mateixa. A mi m'han deixat lliure, jo no treballo fixe en ninguna empresa, ni poso ningú contacte en ninguna empresa. Quan això per ser de mi, demà me'n vaig. I si no estic en de altres dies, me'n vaig. Per tant, jo vull tenir llibertat absoluta en totes les meves accions. I per tant, jo el que faig és, d'una manera o altra, experimentar, fer, aplicar, ensenyar, perquè l'altre sàpiga fer les coses i després me'n vaig. I sempre estic aquí, si voleu una cosa o altra, ja estic aquí. Però no és permanent, no treballo mai permanent. I així, d'aquesta manera, jo puc veure, visualitzar molt a tot arreu quins són els problemes, en quina manera puc solucionar-los i com jo després aquí puc fer-ho i no fer-ho. Baix d'aquest context, jo diria que, primer de tot vaig estar uns 10 o 12 anys estudiant de quina manera jo podia fer que les vinyes velles, les vinyes joves, feren un producte com les vinyes velles. I era, a l'última hora vaig arribar a les conclusions, 11 anys vaig estar en tot això, fins que vaig veure que sí que era possible, no us comentaré ara, però sí que és possible, per tant, com és possible, jo vaig repartir, és a dir, el concepte final era repartir el vigor perquè els raïms que ens donen a nosaltres uns ceps siguin d'una manera que tinguin una morfologia petita i tal, i que tots els grans de raïm d'un raïm puguen madurar en el mateix temps, que jo després de llegir i extraure el millor contingut possible. Aquestes coses, jo vaig fer un projecte LIFE, projecte europeu, en el que d'una manera o altra jo m'obligava, en aquest projecte, l'ajut econòmic que em donaven algunes coses que vaig fer, però lògicament per fer un llibre, que es diu de bones pràctiques, a fi de comptes de divulgar, i vaig fer conferències per tot arreu de les coses que direm. Per què? Perquè necessitem, i estem obligats a que l'entorn, més igual que siga aquí, que siga en Rússia, o siga en Portugal o en Califòrnia, més igual. Nosaltres hem de comunicar sempre les coses per millorar el món on vivim d'una manera. A partir d'ahir, jo tinc l'aigua és necessària, i això és una crítica que ha rebut molt, perquè els ceps puguen arribar-hi, sobretot el nostre Mediterrani, que plou molt la tardor i en primavera, però no plou en les 3 o 4 mesos d'estiu.
Vaig fer construccions de bases, tinc 23 milions de litres total per 2 hectàrees o 15. 23 milions de litres i després comunicació de 5 quilòmetres d'un lloc a l'altre per tindre tot, per estudiar tot molt bé i fer el millor possible en tot això. Però què passa últimament? Últimament dic, ja té sac, és perfecte. Ja llàstima, si entreu a la web tindreu tot allà. La nostra web, que és Mas Martinet assessorament, tinc el llibre aquest estrategic perquè si vol algú baixar-lo i al mateix temps fotografies del camp i de totes les maneres que hi. Tot això va arribar a un punt en què una finca de 2 hectàrees jo podia produir, és a dir, una finca de 2 hectàrees jo podia tindre una producció de vins de qualitat en el doble que una altra finca d'un altre concepte. Per què? Per fer rentable aquest minifundisme. Això és el concepte. Per què motiu volia fer això? Perquè moltes vegades diguem plantar. Si nosaltres tenim prou en mig hectàrea, en hectàrea, per què hem de posar 4? Estem destruint tot. I per què ho destruïm tot? Una de les coses que últimament estic treballant. Perquè estem eliminant, anem a plantar-vos altre i eliminem tot, els arbres, totes les arrels, tot. I fem un monocultiu. I això ja serà del temps dels felicis o del temps de hierro. Per què no pensem una altra cosa? Entonces, jo vaig arribar a fer que una hectàrea pugui tindre 24.000 metres quadrats de superfície foliar. Això és una gran fàbrica. En canvi, normalment, els altres, els que fan normal, en tenen només 8, 10.000, 3 vegades més superfície foliar que els altres. Per tant, quan la fàbrica de sucres és la superfície foliar, és la captadora de l'energia i la transformació en sucre, jo, en molt poca extensió, jo podria produir molt més. Aquest és un concepte molt important. Per tant, quan tu t'imagines, altra vegada, tot terrassader, tot molt car, molt car, i dius, és sostenible això? Doncs jo he vist una cosa molt bona, però de sostenibilitat d'ahir costa molt, S'han fet uns vins bons, tinc un mercat bo, el puc vendre car, i llavors el puc recuperar la qualitat. Però, d'una manera o altra, estic destrossant una mica, que això no m'agrada, és, em vaig a plantar, arrencar tot, i llavors queda un monocultiu i elimina la biodiversitat. I si elimina la biodiversitat, com estan veient últimament, doncs també en aquest monocultiu n'hi ha malalties, no, n'hi ha plagues, malalties n'hi ha per tot arreu, n'hi ha plagues. I per què n'hi ha plagues? Perquè és que només estan els bitxos que realment ataquen allà i els altres no se'l poden, no veus la diversitat que n'hi ha en tot l'espai, en tots els boscos, on uns els mitjans als altres hi ha un equilibri natural que ho ha fet artificial. Ha estat molts anys pensant de quina manera jo podria fer que convivissin els cultius amb el que n'hi ha en els boscos. Clar, això és molt important perquè jo sabeu massa que si abandonem, com abandonem tot és mediterrani, abandonem els cultius, allà surten aixiragues, surten senars, surten els carrascons, i sent tot allà. I després surten uns vins, que no s'eixen per res, perquè quan es trenquen, enguany en tenim allà per anar a vendre, perquè és una nevada que no és tan resistent, tota una sèrie de coses. I llavors, això és el cultiu fantàstic del foc d'estiu. Una polilla, un tio intencional, tot això fa que es crema tot. I no podem pensar una mica en reduir això. No podem pensar una mica en netejar sota el bosc i que no n'hi hagi aquest perill de rentar això. Si tu vols netejar el sotobosc tots els anys, és impossible del cost que fa. Si esperes les subvencions que el deuen donar l'Estat, doncs ja estàs esperant, però jo un any te'l donen, però després hi ha 3 anys que aquesta soja ja no tenen res per això.
pensant i jo vull crear una biodiversitat. Jo vull crear al mateix temps que els arbres, posar arbres fruiters dintre del bosc en això. Jo puc fer que si hi ha un lloc de bosc que no vol res, però que siga, jo puc crear uns altres boscos que la llenya sigui rentable, que la fusta es puga anar al bosc. Han de provar totes aquestes coses. I al final, realment, ara estic presentant, fa 3 anys que he començat, presentant un altre live, també, per veure si realment això és fiable. I fa 3 anys que estic treballant i és fiable. El concepte bàsic és fàcil de comprendre. Jo faig un clot perquè tot el que us he dit de 23 milions de litres d'aigua bases en el Priorat on tot és roca us costa una barbaritat. Després tots els canals, totes les construccions, tot l'automatisme, això és clar. I nosaltres no podem ara trencar tot altra vegada, ni tampoc podem disminuir, augmentar els costos d'execució, perquè això no funciona. La qüestió és que he fet uns clots d'un metre cúbic, un metre quadrat de superfície, i en el fons he tret tota la terra. Aquesta mateixa terra l'ha adobat, l'ha treballat, si hi ha moltes pedres, es tira, i després el que faig és posar-les, poso un plàstic dintre, una bolsa, i llavors posa la terra aquesta estudiada, clar, posa dins. I llavors posa l'arbre, i posa el rec, i ja està. I posa el rec una mica, i ja en tinc. Això arranca a brotar, i en el mes de setembre, a partir d'ahir, comencen les pluges normals, i comença a entrar. Perquè clar, tota l'aigua que entra aquí dintre no pot eixir fora, es queda tota a l'interior. Tot l'adob que jo l'he tirat no se'n pot anar i no està contaminant les capes freàtiques, perquè els peixos són molt baixos, no sé si són els peixos o molt això, però jo en ma casa quan era xicotet totes les fonts eren bones, avui dia no hi ha cap font que es pugui potable. Per què? Perquè veuen els francesos i els russos aquí, no, perquè nosaltres contaminem això, no són nosaltres. Tu tires allà, sap algú, pot respondre algú la quantitat o el percentatge d'adob que agafa una planta del que tu li tires? Arriba al 100%, arriba al 100%. Tot el més, tot se va avall, a les capes freàtiques i contaminant. Per tant, si jo puc, d'una manera o altra, deixar això obert tot l'hivern, ahí entrarà l'aigua que necessita i està tot comptabilitzat. Has d'estudiar la capacitat de camp, del sòl aquest, l'evaporació, això tot estigui estudiat. I després, quan arriba el mes de juny, ara n'hi ha suficient d'aigua. Si jo li poso un plàstic damunt, i damunt herba, perquè no es vegi res i que no sigui lleig, no és res ja. Clar, això també és important, l'addició, no? Però metimos el bocadillo per allà i ja està, no sé de nada. I llavors és quan, realment, tu, en l'aigua que has vingut a l'hivern, ja tens aigua suficient i de sobres per tot l'estiu. Per tant, si això ho faig no en una cosa, ho faig en moltes, jo puc, sense fer ningun tipus d'inversió en l'estangatge de l'aigua de l'hivern, d'estancar, fer dipòsits i després transport i després bombes i tal, tindre l'aigua suficient en una planta. Per tant, jo puc transportar i fer molt bé, perquè el plàstic que va aquí dintre, que no es pudresca, és important, i després ja estudiarà el temps, però no es veu. Això serà alrededor de 60 cèntims o 70 cèntims o més. Però el treball està allà. Fer un forat, una retro, clac, posa dintre i tanques. Això, quan tu dius que poses un plàstic enmig del camp i fas una rasa i totes les coses, et senten mal a mi no m'agrada. És que no m'agrada. Però sí, les conseqüències d'això són molt bones. És que no tindrem materials, potser, del dia a mà, que puguem d'una manera o altra fer que això sigui possible i que els conreus d'una manera o altra
que es pot avui dia en monocultius siguin possibles que siguin els policultius, és a dir, la pluralitat en les regions, i el que hem de fer en aquests llocs, no en els boscos botànics dels Pirineus, no? En els llocs de boscos que surten de l'abandó dels cultius i que es cremen, pues, substituir una mica el sotobosc d'argilaga per la vinya. I llavors la vinya té una manera nova d'emparrar que va per terra. Per què? Perquè, si es doneu compte, la vinya no és un arbre, la vinya és una liana. I si és una liana, deixem-li en alt una mica el raïm on està i tot el més deixa que ella faci un manto en tots els seus pàmpols i rames, que faci un manto tot el sotobosc. I d'aquesta manera podrem editar d'una o altra també la cremada de boscos i serà molt bonic també perquè tu has substituït una cosa, una planta per una altra, però tampoc és tan greu això, perquè a mi també les generacions esporàdiques de que un ocellet s'emporta una llavor i me la deixa caure allà, doncs si no ha sigut un ocellet ha sigut jo, llavors una planteta allà que sigui diferent i que sigui rentable i que pugues tu sostenir, si no, no es pot fer. Per tant, d'una manera o altra, aquestes coses són les que jo constantment estic estalviant d'aigua, que no hi hagi un monocultiu, que sigui un pluricultiu, que sigui la biodiversitat, que totes aquestes coses són les que d'una manera o altra estic estudiant i fent i escampant d'una manera o altra. Això jo diria que les grans empreses, aquestes multinacionals, aquestes grans empreses no ho faran mai. Per això, els petits viticultors, això, que puguen posar 4 arbres enmig del bosc i que això funcioni, perquè clar, quan tu poses això, les arrels de l'altre no van. I quan tu deixes una lliana, un cep, que en vez de posar-li emparrat que té 1 metre d'alçada les almenys, en terra té 2 o 3 metres i creix molt a pressa. I 3 metres substitueix el 20 o 30% menys de sol que li fan l'ombra els pins o el que tens per costat. Això estic fent. I això seria una mica, jo diria, que si hi ha solucions no n'hi cap, però una mica ajudar a que el minifundisme, a que els llocs d'aquestos que estan pròxims a les persones, als habitatges i a tot el més, puguen d'una manera o altra continuar i que sigui rentable. Això és. Perquè tot això és molt barat d'instal·lar, molt barat. I molt barat de treballar, també és molt barat. Penseu una cosa. Quan jo faig el CEP, que porten ells els fills, els fills de formació, i d'aquí a aquí els servents van cap aquí, aquí, llavors, els servents baixen per terra. I llavors, quan baixen per terra, la herba creix i els servents creixen. Quan tu te'n vas, des de tu, una motosserra, i tot el fil dels servents que estan allí, tu fas i després agafes una desbrossadora i agafes tot això i és material un poc per tot el fems que es tradueixen orgànicament. L'any vinent tu podes, l'any vinent comencen a créixer els ceps, comencen a baixar aquí i comencen a créixer l'herba. Bueno, quan vinguin tots ells. Però tu pots fer perfectament quilòmetres i quilòmetres. Jo ara vaig fer 5 hectàrees així. Ara n'ha fet unes quants ceps, han fet 5.000, 6.000 ceps que vaig fer l'any passat, a 2 anys, i ara, i per provocar d'una manera o altra la sostenibilitat i la biodiversitat. I això jo crec que són coses que són molt bones perquè es puguen aplicar i que puguen fer que una altra vegada els cultius dels microfundistes antes de pasar